El Garraf bull d'activitat en aquesta jornada festiva de Sant Jordi, un bon ambient en un 23 d'abril que s'ha llevat fresc però assolellat. El bon ambient marca també la diada de Sant Jordi a Vilafranca del Penedès. Alguns punts del Baix Penedès s'han vist afectats aquesta passada nit per una forta tromba d'aigua que ha arribat acompanyada de calamarsa. Hola, què tal? Us donem la benvinguda a una nova edició de l'informatiu Gran Penedès. Després de fer un repàs dels titulars més destacats d'aquest 23 d'abril, entrem en matèria parlant-vos, com no pot ser d'una altra manera, de Sant Jordi. La Rambla de Vilanova i la Geltrú és avui l'epicentre de la Diada de Sant Jordi a la capital del Garraf. S'hi concentren al voltant de 150 parades de llibres i roses, sobretot, però també d'entitats, associacions, escoles, esplais i partits polítics. Hem passejat per aquesta Rambla i aquesta és la crònica de tot el que hi hem trobat. Ahir la nit vam patir una mica amb els trons, però ja avui ja solet. Després d'una nit i matinada de tempesta, el dia s'ha llevat radiant i l'ambient de Sant Jordi ha tornat a la Rambla de Vilanova i la Geltrú des d'aquest matí, amb parades carregades de llibres i el públic pendent de trobar la seva proposta literària, ja sigui per regalar o per un mateix. El Máximo Huertas, que tinc ganes, no he llegit res d'ell i tinc ganes que el trobo una persona que m'agrada molt. Quan parla, i ja està. Aquest li regalo al meu marit, però al meu marit no li agrada llegir i és la trampa per mi. No estic buscant res en especial. Bàsicament estic aprofitant el matí, que jo no treballo pel matí, treballo per la tarda avui, i estic aprofitant de mirar una miqueta les novetats i mirar de trobar-li algun llibre pel meu marit. Pels llibreters, avui és un dia important. El de més facturació i es nota tant a l'interior de les llibreries com també al carrer. Vilanova són molt vilanovins i llavors les fotos antigues es porten molt. Aquest any ha sortit el Vilanova i Geltrú calendari festiu i el llibre del senyor Falcó, que també són de fotos antigues. Llavors, per nens, bueno, les llegendes de Sant Jordi, que sempre, encara que sembli mentida, sempre en surten de noves, i aquest any ha sortit aquest còmic de la Míriam Bonastre, que és una gran de la il·lustració. I després, amb novel·la, la veritat és que el Marc Serrats ens l'estan demanant també molt, bueno, perquè és divertit, és una mica d'humor, que ara mateix amb el temps que corren és guai, una mica de riure. Els llibres comparteixen protagonisme avui amb les roses. De rosa, amarilla, blanca i roja, tres colores. I la vermella és, sens dubte, la predominant cada 23 d'abril. Bueno, doncs hi ha una meva i les altres són per ma sogra i ma mare, que li regala el meu marit. I estic aquí que vaig passejant les roses. La rosa no falla, mai, mai. Ni la rosa ni jo, el llibre. I la vermella. I la vermella, sempre la vermella. A la Rambla de Vilanova també hi ha dracs, com el de Vilanova o el petit de la Geltrú, i és que avui també és un dia que les entitats aprofiten per sortir al carrer. També els pabordes, que amb el reclam de la mulassa aprofiten aquest dia de gent al carrer per oferir els seus productes. Vam presentar dissabte el cartell i estem aprofitant per Sant Jordi per vendre el marxandatge que hem tret aquest any. Tenim tant el llibre dels xumets com el retallable dels gegants, que és un dels tants marxandatges que hem fet aquest any, que el teniu aquí disponible a la botiga. És un dia que ens ajuda bastant a poder fer calaix. A l'espera que aquesta tarda la Rambla s'ompli de gom a gom, aquest matí, entre els que hi han passejat, hi havia els més petits, que avui han sortit de les aules coincidint amb la Diada de Sant Jordi. Avui aprofitem doncs, per gaudir de la Diada de Sant Jordi amb tota la canalla, els cursos, i hem sortit a passejar i a gaudir del dia. Sí, és classe de gaudir del dia, de la festa, de la Diada, de fer país. I res, a la tarda farem més cosetes, també, jocs florals. Al llarg de tot el dia hi ha escenaris a la Rambla i a la plaça de la Vila que combinen música, animació, narració de contes i poesia i titelles. El bon ambient marca la Diada de Sant Jordi a Vilafranca. Un any més, el punt neuràlgic és la Rambla de Sant Francesc, amb continuïtat cap a la Rambla de Nostra Senyora, que ha estat tallada al trànsit per facilitar la mobilitat dels vianants. Els llibres i les roses són els protagonistes indiscutibles de la jornada. Pel que fa a les novetats editorials, els llibres de Ramon Gené i de la vilafranquina Eva Baltasar han estat alguns dels més destacats.
Tot i que el temps feia patir, el sol ha lluït durant el matí d'aquesta diada de Sant Jordi i les parades de llibres, roses, entitats i artesanies s'han instal·lat amb normalitat a les Rambles de Sant Francesc i Nostra Senyora. Llibres i roses són els protagonistes indiscutibles de la jornada. Quant a les novetats editorials, els llibres de Ramon Gené, Història d'un piano, i de la vilafranquina Eva Baltasar, Ocàs i fascinació, són alguns dels títols més demanats. També autors i autores locals tenen molt d'èxit en una jornada com la de Sant Jordi. Aquest any hi ha com molta novetat, molt bona. Clar, tenim el Ramon Gené, que aquest crec que serà un dels llibres que més es vendran aquest Sant Jordi, però també tenim a la Clara Caraltó, l'Eva Baltasar, que també apostem nosaltres, no?, per l'autor de local. I és que hi ha moltes novetats aquest any. Hi ha el Joel Dicker, hi ha la Camila Lackberg, tenim molts títols i bueno, esperem que es venguin molts. La rosa vermella continua sent l'estrella de Sant Jordi, tot i que les floristeries sempre intenten buscar la diferenciació a través de l'artesania o dels complements. Lara Requena, de la floristeria Saúc, explica el que ofereixen i les roses que tenen més èxit. Doncs oferim, ja sigui sense peu, que són les simples de 3,5, algunes amb peluixos, algunes amb decoracions de fusta fetes amb tall làser, també tenim algunes que són més com torretes. La veritat és que tenim molta varietat. Optem per colors, per vermelles, per qui vulgui doncs, la més típica, o si no també tenim doncs, de color lila, de blaves. La típica de 5 euros i també t'he de dir que la que estan comprant molt són les que tenen peluixos de dracs. Entre parades de roses, llibres i entitats, autors i autores del Penedès que hagin publicat una obra durant el darrer any han estat convidats per celebrar la Diada amb la instal·lació d'una carpa on poden dedicar i vendre els seus llibres. Allà hem pogut parlar amb l'escriptora Isabel Ullate, autora del llibre El noi de l'autobús. És la meva primera vegada que estic a aquesta banda del Sant Jordi, a l'altra banda hi he estat evidentment tots els anys. I per tant molt, molt il·lusionada i molt emocionada, intentant conèixer tothom, els meus companys i companyes d'ofici, la seva obra, i penso que també pels passejadors, pels que estan a aquesta altra banda de la parada, aquesta proposta de signar, de compartir, de venir a parlar amb nosaltres, amb les autores i els autors, doncs també és una oportunitat. La regidora de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca, Àngels Dalmau, que també estava present a la parada d'autors locals amb la seva novel·la Vinyes de Sang, valorava el bon ambient que propicia la Diada de Sant Jordi. I és una diada magnífica, que realment és un dia alegre, màgic, i a sobre fa sol, perquè hem estat patint fins a l'últim minut i crec que és important que tothom pugui sortir, aquest intercanvi, aquesta trobada de lectors i escriptors. Ara mateix acabo de signar i una lectora doncs, em deia que se l'estava llegint, que li interessava molt, que miraria els edificis de Vilafranca d'una altra manera. Doncs clar, tot això és impossible, aquest intercanvi, sense el Sant Jordi. Aquest espai d'autors i autores locals s'ubica a l'inici de la Rambla de Sant Francesc durant les franges horàries d'11 a 2 del migdia i de 5 a 8 del vespre. A continuació del Mercat de Llibres i Roses, a la Rambla Nostra Senyora i al Mercat d'Artesania de Sant Jordi, a càrrec del col·lectiu d'artesans, brocanters i pintors del Penedès, amb aproximadament 35 parades d'artesania i alimentació. Moltes de les parades ofereixen motius de Sant Jordi. La Diada de Sant Jordi és un dia que surt molta gent al carrer i estem moltes hores, perquè portem aquí des de les 7 i potser seran les 9 de la nit i encara estarem aquí. Però la gent sap que les coses de Sant Jordi es venen. La gent fa molt regal de Sant Jordi i aleshores tothom aprofita molt. Generalment tenim la majoria d'artesans que venen el segon diumenge i que són d'aquí de la zona, però també tenim gent de fora, eh? Tenim gent que ve o del cantó d'Igualada o del cantó de Mar, de Vilanova. Finalment, el Servei de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca ha programat l'espectacle per tots els públics, el Fauna, el Drac i el Dimoni, a càrrec de la companyia Eudald Ferrer. I la Fundació Pinae ha organitzat la narració de la llegenda de Sant Jordi i el concurs de microrelats per nens i nenes de 7 a 12 anys. El centre del Vendrell celebra Sant Jordi amb un aire diferent. Llibreters, floristes, entitats i sobretot ciutadania omplen els carrers.
Des de primera hora del matí, el moviment de gent per festejar la jornada del llibre i de la Rosa ha estat molt notable en el primer Sant Jordi feiner des de la pandèmia. La pluja de la nit d'aquest passat dilluns ha donat pas a un dia de Sant Jordi que des de bon matí ha estat radiant. Això ha fet que llibreters, floristes i entitats que prenen part a la jornada ciutadana hagin sortit al carrer per viure amb intensitat la jornada. La veritat és que molt bé, vull dir, al començament estàvem una mica espantats perquè les previsions des de fa 10 dies deien que el dia de Sant Jordi es complicava el tema i al final sembla que bueno, hi ha una treva de... d'un dia, que és avui, i per tant, vull dir, crec que hem pogut muntar la parada al carrer, que a vegades quan ens trobem en aquests casos l'hem de muntar a les galeries, i crec que serà una bona jornada perquè la gent sortirà al carrer, perquè bueno, vull dir, fa sol, fa bon temps, i crec que serà espectacular. Sí. La Diada de Sant Jordi és un dia especial també a la Biblioteca Terra Baixa. De fet, cada any hi ha un abans i un després de la Diada per diverses raons. Bueno, suposa un abans i un després, perquè sempre hi ha moltes activitats la setmana abans i la setmana després, que llavors ho englobem com tota la quinzena de Sant Jordi. Llavors avui estem una mica ressecosos perquè hi vam fer el pregó, l'onzè pregó de la lectura, amb la Rosa Maria Mercè, i avui el que exposem als usuaris és totes les novetats que tenim preparades per treure a partir de dimecres 24, ho podran agafar llavors, les últimes novetats amb llibres de coneixement, amb novel·les, literatura infantil, còmics, que la gent podrà trobar per Sant Jordi. Algunes les hem tret abans, perquè cada mes traiem novetats nosaltres, però hem preparat unes quantes per Sant Jordi. L'altra icona de Sant Jordi són les roses. Les floristeries fa dies que treballen preparant-les i per la Diada, també des de primera hora, els clients omplen els establiments i les paradetes. Pues el dia de Sant Jordi és el més important per al tema de la floristeria, és la campanya més important de tot l'any. És la més important i la més divertida, perquè venen els nois i els nois són més divertits. No es queixen, tot li sembla bé. La tradició de Sant Jordi és única, traspassa generacions i fa que els carrers del Vendrell i de la resta de municipis catalans es transformin en espais únics de convivència i cultura. I també a Sitges s'està vivint una gran diada de Sant Jordi, tot i les pluges d'aquesta matinada. El passeig de la Ribera de Sitges s'ha llevat encara força enfangat després de l'aiguat d'ahir al vespre que va deixar anar un bon ruixat al municipi. Fins a 22 litres per metre quadrat van caure en poc menys de mitja hora i que feia que aquest matí els vessals encara fossin ben visibles. El sol, però, ha regnat durant el matí i, mica en mica, aquest punt emblemàtic com és el passeig de la Ribera s'ha anat omplint de visitants a la recerca de la rosa i el llibre. La rosa tradicional no ha faltat a la cita, però també les de colors i inclús altres propostes que cada vegada criden més l'atenció, com aquestes roses de tela. La majoria també rebuscaven entre els llibres per trobar les opcions que més els satisfeien. Alguns venien amb les coses força clares, en canvi, d'altres no ho tenien tan clar. Venia una mica obert per veure què és el que trobava i el meu pare havia sentit a parlar d'aquest llibre, La història d'un piano, i llegint la contraportada, doncs hi ha casualitats, perquè la meva parella és músic i ve de la ciutat aquesta de Brunswick en català, i llavors ha sigut això, i com ell m'havia recomanat que havia sentit que estava bé, doncs aquest és el llibre que he agafat. Bé, ens ha cridat l'atenció perquè també per regalar, o sigui, seguir amb la tradició de la rosa, però regalar un roser, que també és seguir la tradició, però d'una manera no diferent. Sí, perquè si no, no sé, no es mor, no? El mateix dia i dura més i és com més original, com diu ella. Ya tengo la rosa y él tiene el libro. Hemos venido de turistas y nos ha apetecido un montón venir a estas horas. Sí, porque tendrás las rosas mejor y más libros. A l'Ateneu sempre vinc a buscar llibres bueno, que m'agraden a mi. Formo part de l'Ateneu, per tant, hi trobo llibres que sempre són interessants. I ara he trobat els 10 mites sobre Israel d'Ilian Pappé. Hi ha una mica de tot, des de història... a política, això doncs, evidentment és rabiosa actualitat, però bueno, mirarem a veure què trobo. He dubtat, però he vist que tenien un llibre que ja tenia com al cap i aleshores quan he vist que el tenien he preguntat i m'han dit que sí, que tenien aquest llibre d'aquesta editorial i llavors l'he comprat, sí. Les llibreries també han portat les seves novetats, tot i que algunes ja no han arribat a avui, ja que darrerament les vendes s'avancen el dia de Sant Jordi per la por d'alguns compradors a quedar-se sense el seu llibre. El gruix més gran de vendes, però, s'espera que sigui durant el dia d'avui. Molta gent no s'espera el dia de Sant Jordi a comprar, perquè després troben que no n'hi ha llibres.
Sí, sí, ja no, el de Mendoza, per exemple, ja no n'hi ha. A partir de dijous ja hem començat a notar que la gent ja començava a vindre i ja li era igual el descompte, el que passa que no volia quedar-se sense llibres. Aquest any hem portat, a part de les vermelles, hem portat de colors, vale? Hem portat moltes plantetes perquè duren molt més que les roses, per la gent gran els agrada. I bueno, estem aquí disposats a vendre totes les roses que faci falta. Porto roses fetes per mi mateixa, de tela, i llavors hi ha dues versions, diguéssim, la clàssica vermella o si no les que estan relacionades amb les teles de festa major, que il·lustro jo mateixa també. Quines triomfan més? La veritat és que les de festa major és la novetat d'aquest any i estan sortint molt més que les clàssiques. És una rosa per tota la vida, també, a part els nens també poden jugar amb elles, és una interacció diferent. Tenim els llibres dels grans autors que han publicat aquest any, tant en català com en castellà, com a autors estrangers que han aprofitat ara el Sant Jordi per publicar noves novel·les, Murakami, Paul Auster, després el llibre top és Història d'un piano de Ramon Gené. El Joel Dickers, per exemple, de novel·la negra, és un dels que sortirà, ja n'he vengut uns 10. També tens alguns més, com pugui ser, per exemple, la Rosa Montero... Bueno, bàsicament, són els de sempre, no? Els que sempre treuen Camila Lackberg, Joel Dickers, el Pérez el Gellida... O sigui, tens alguns escriptors que sempre surten. I llavors, en català, el que sortirà molt és el Ramon Gené. I Cubelles també viu al Sant Jordi al carrer. En el marc de la 50a edició de la Setmana Cultural del municipi, el centre de la vila s'ha omplert de roses i llibres i lectures de textos en veu alta. En un municipi amb molta segona residència, que la diada sigui laborable influeix molt en el volum de vendes. L'eix entre el carrer Colom i la plaça de la Font de Cubelles és un any més l'epicentre del Sant Jordi Cubellenc. Entitats, floristes i llibreries aprofiten aquest dia per sortir al carrer i facilitar aquest mercat de cultura i tradició. A Cubelles, que el Sant Jordi sigui un dia laborable, fa que l'afluència de públic baixi respecte als anys que cauen cap de setmana, on hi ha molts veïns de segona residència. Malgrat això, les ventes de roses aquest matí anaven a un bon ritme. Pues mira, jo aquest any no tenia molta expectativa, la veritat. L'any passat va ser molt bo, jo cada any me quedo sense. Aquest any dic que augmento, perquè aquí Cubelles, dimarts, no és un dia tant. Però bueno, el que portem ara és super. Les roses es compren el mateix dia i, per tant, les vendes van condicionades a la pròpia diada. En canvi, les llibreries avancen cada cop més al Sant Jordi. Cau entre setmana, aquest cap Sant Jordi, però el dissabte del diumenge, com ve força gent de Barcelona, ja van vendre a la botiga bastants llibres. La gent, doncs igual, doncs aprofita, veu llibres, ja també fèiem el descompte, i sí, és com un Sant Jordi una miqueta més llarg, està molt bé. Aquest matí els més demanats eren llibres d'autoajuda, de novel·la fantàstica, de política, i entre els mediàtics, les publicacions de youtubers. També tenen molta sortida els llibres d'autors locals, especialment aquells que mostren fets històrics. En un dia laborable, els compradors acaben adaptant la diada als seus horaris personals. Sí, bueno, avui perquè tinc festa i ho he fet a primera hora, si no ho faig per la tarda, quan surto de la feina. Però m'agrada fer la tradició. No, normalment sempre vinc aquí, dono una volta, una hora o altra, si no al dematí a la tarda, i el Sant Jordi, doncs, bueno, sempre intento passar per aquí i comprar. Tinc tres homes, doncs tres llibres. No són grans, no els agrada massa llegir, però jo cada any, mentre estigui viva, els he dit que tindran un llibre cada un. Si aconsegueixo que se'n llegeixin algun, doncs tot això que hauré guanyat. Al llarg del matí, els alumnes de l'escola Charlie Rivel han fet lectures en veu alta en diversos espais del casc antic, com ara la plaça del Castell o la plaça de la Vila. Llibres, roses, públic i llibreters són els protagonistes de la diada d'avui, però òbviament també són protagonistes els autors. Fa setmanes que a les llibreries van arribant les darreres novetats editorials i avui és una bona oportunitat perquè puguin tenir més visibilitat acompanyant-les de la presència dels seus autors. A la Rambla principal de Vilanova avui se n'han pogut veure uns quants.
I un altre dels escenaris habituals en qualsevol dia de Sant Jordi són les parades amb els autors que aprofiten les seves novetats per signar els seus llibres i estar en contacte amb els seus lectors. Tant si són només uns segons com uns minuts, a tots els agrada compartir una estona amb el seu públic. Un exemple és l'il·lustrador Joan Turo, una firma habitual a l'editorial vilanovina El Cep i la Nansa i que ja fa una dècada que signa llibres per Sant Jordi a Vilanova. Avui signa sobretot el seu darrer treball com a il·lustrador, Sortint de la ratlla. Siguin autors locals o no, a tots els agrada l'experiència de poder compartir uns minuts amb uns lectors que a vegades han de fer cua per aconseguir la signatura buscada. La d'avui és una jornada intensa, sobretot si el temps acompanya i els nervis que hi puguin haver al final es van transformant. Digue, una cosa és que t'agradi dibuixar i l'altra és la part més ja social de venir aquí, no, exposar-te o quan vas a fer una presentació. Digue, això va com amb la feina i tu potser dius, jo amb la meva taula, la meva habitació, el meu taller dibuixant, estic la mar de còmode i els dies així, els dies previs a mi em molesta, com que és com un nerviosisme, una incomoditat i després quan reps el caliu de la gent és com que et vas relaxant. Per mi és molt bonic, realment. Digue. Hi ha signatures convencionals i d'altres que necessiten més temps i més contacte entre autor i lector, com el que necessita la Núria Parés, que presenta Poemes des del finestral. Tens el temps, perquè a mi com m'agrada firmar amb temps, perquè jo faig un dibuix per cada llibre, doncs tinc temps per poder escoltar la persona i a mi m'agrada a foc lent i m'hi dedico el temps que calgui, vull dir que tinc tot el temps del món per poder dedicar el temps que calgui a qui li fa il·lusió doncs, el meu llibre. O sigui que per mi és fantàstic. L'escriptora vilanovina Anna Aiza també ha estat a la llista d'autors que aquest Sant Jordi han estat a la Rambla principal presentant la seva darrera novel·la Lealtat, amb un ambient propi d'una diada que en el cas de Vilanova és també força multitudinària, encara que la diada se celebri entre setmana. És increïble, perquè va ser el meu primer Sant Jordi, va ser l'any passat. I clar, jo sempre l'he viscut amb molta il·lusió aquest dia, però com a lectora. Aleshores, viure-ho des de l'altre costat, com a escriptora, que vingui la gent, et demani els llibres, aconsegueixis doncs, transmetre la passió que tinc jo pels meus llibres, per les meves històries, és increïble que la gent els compri, dedicar-los. Ella ha compartit a paradeta amb Miquel Altadill, que ara ha pogut culminar un treball historiogràfic que fa anys tenia al cap, descobrint dades fins ara inèdites de la trajectòria d'Arnau de Vilanova. Per a ell, aquesta és també sempre una jornada especial. Sí, no, molta gent aprofita aquest dia i han sortit, venen aquí a saludar-te i per mi és molta satisfacció. Altres et demanen algun llibre que ja està esgotat, però normalment sempre la preferència està pel llibre que has presentat en aquests moments, que és la biografia del gran metge i mig capellà, perquè va ser nomenat clergue, l'Arnau de Vilanova de Cubelles. Les editorials i les xarxes socials serveixen per acostar autors i lectors. Sant Jordi serveix perquè es puguin conèixer. Aquesta diada de Sant Jordi, qui més qui menys mira el cel pendent d'aquesta inestabilitat meteorològica. Alguns punts del Baix Penedès s'han vist afectats aquesta passada nit per una forta tromba d'aigua que ha arribat acompanyada de calamarsa. Aquest dimarts al matí, al barri de Sant Salvador, encara hi havia restes de la calamarsa caiguda a la nit. Una manta blanca de gel va cobrir bona part d'aquest tram del passeig marítim i els carrers perpendiculars fins a la plaça de les Palmeres. La pedra va caure acompanyada d'una tromba d'aigua i va afectar diversos punts del Baix Penedès i del Tarragonès. Es van registrar més de 20 litres d'aigua en menys de 30 minuts, el que també va causar riuades en zones urbanes i la inundació del pont dels Masos de Coma-ruga, on un vehicle va quedar atrapat fins aquest matí. De fet, hi va haver diverses afectacions viàries a la comarca. Els bombers han fet durant la nit i matinada 38 sortides relacionades amb aquest fenomen, 16 a Torredembarra, 9 al Vendrell, 8 a Calafell, 3 a Altafulla i 2 més a Tarragona Ciutat. La tromba d'aigua, amb fortes pluges en un període curt de temps, ja havia estat anunciada per Protecció Civil durant el dia d'ahir. I canviem ara radicalment de temàtica. Freixenet ha presentat un ERTO per força major que afectaria un 80% de la plantilla. La causa, segons l'empresa, és la sequera i podria afectar fins a 650 persones.
La mesura, diuen des del grup, s'implementa com un exercici de responsabilitat per garantir l'operativitat del negoci. En un comunicat de l'empresa s'explica que el grup Freixenet ha pres la decisió de sol·licitar un expedient de regulació temporal d'ocupació per força major, que afectaria fins a 615 persones de Freixenet i Segura-Viudes i s'activaria a partir del mes de maig. La intensitat variarà en funció del període de l'any i de l'evolució de les causes que el motiven. La mesura, diuen, que és implementada com un exercici de responsabilitat i que té com objecte garantir l'operativitat del negoci i preservar l'empleabilitat per poder fer front a causes externes i de força major provocades per la greu sequera. L'ERTO per força major és una mesura excepcional que s'emmarca en l'actual context de crisi provocada per la falta de raïm derivada de la forta sequera que ve afectant el sector des de l'any 2021, amb especial afectació el 2023 a la zona del Penedès. La companyia ha iniciat el procés davant del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya i l'ha traslladat a la representació social dels treballadors. La setmana passada es van aprovar al ple de l'Ajuntament de Vilafranca els plans de millora urbana que desenvoluparan dos sectors de sòl urbà situats al barri del Molí d'en Rovira. La reactivació econòmica del barri és l'objectiu principal d'aquests plans. El ple municipal, celebrat la setmana passada, va aprovar definitivament els plans de millora urbana que desenvoluparan dos sectors de sòl urbà situats al barri del Molí d'en Rovira, amb façana al carrer del Comerç. L'alcalde, Francisco Romero, i el regidor de l'Espai Públic, Miguel Midealdea, han presentat el planejament previst, que un cop aprovat ja dona els mecanismes als propietaris de la zona per regenerar i transformar aquests sectors. Els plans inclouen més de 9.000 metres quadrats de noves zones verdes, la construcció de 107 habitatges de protecció pública, la protecció de naus patrimonials i la nova biblioteca. Miquel Medialdea ha explicat que en concret queden preservades 6 naus a més de 5.000 metres quadrats patrimonials protegits. Una d'aquestes és la nau Cortina, on s'hi ha situat el Viver de Cellers i en un futur la segona biblioteca de Vilafranca. El 70% del sostre residencial permetrà construir fins a 239 habitatges de renda lliure i els propietaris obtindran 19.000 metres quadrats per activitat econòmica. Per part de l'Ajuntament es podrà incidir en l'oferta de lloguer. Però el més important és que un 30% ha de ser habitatge de protecció pública, no? Habitatge de protecció oficial, que és una part que a l'Ajuntament li interessa molt. No? Llavors, com a Ajuntament, el que ens interessa, igual que altres promocions que estem fent ara, ja sigui la de, que estem fent conjuntament amb l'Incasol, la Glòria Lasso o la que farem al carrer Ferran, la idea és posar més habitatge de lloguer doncs, a disposició dels vilafranquins, no? I habitatge de protecció oficial per intentar contenir una mica aquesta alça de preus que s'està veient els darrers anys. Per la seva banda, l'alcalde ha recordat que s'ha pogut arribar a l'aprovació definitiva gràcies a la modificació del Pla del Carrer del Comerç de l'any 2020, que posava fi a un llarg període de més de 15 anys de suspensió de llicències en aquest sector. Aquesta situació suposava un greuge per als propietaris del sector perquè no s'hi podia implantar cap nova activitat econòmica, ni millorar les existents, ni construir nous habitatges. A més, el nombre de locals i edificis buits no parava de créixer i les naus patrimonials només estaven inventariades i no protegides. Així, l'alcalde explica que la modificació del Pla del Carrer del Comerç va posar les bases perquè el barri del Molí d'en Rovira sigui un lloc on viure i treballar. És una gran fita que dona una oportunitat al conjunt de Vilafranca, no només perquè hi ha equipaments planificats de ciutat, com és la biblioteca, que s'està treballant amb un suport de fons europeus, i amb més equipaments dins d'aquest sector. El 2020, quan es va aprovar els paràmetres generals, hi ha un altre equipament amb un solar més o menys de 1.000 metres quadrats al sector Torres, vull dir que és un altre que s'està treballant, que és un altre dels plans de millora. I en conjunt doncs, estem parlant d'un sector que complementa el centre històric, és a dir, tot el que és l'activitat econòmica, tot el que estem parlant de ciutat de viure i treballar del centre històric ho complementarà. Per l'alcalde, la nova centralitat del carrer del Comerç i el plantejament urbanístic aprovat amb els plans de millora urbana són els instruments per regenerar i transformar aquesta zona i suposen una oportunitat de progrés amb equilibri social. I amb aquesta notícia de caire cultural ens acomiadem i tornem demà amb una nova tanda de l'informatiu del Gran Penedès. Que acabeu de passar un molt bon Sant Jordi. Mm-hmm.